benvinguts al districte de Nou Barris. Avui ens trobem a la trobada intercentres amb tots els nens i nenes que participeu en el programa MUSE. Aquest any hem preparat, com sabeu, una petita mostra de la feina que fem en el MUSE sota el lema Creació, Art de la Transformació. A través d'una història que tots coneixeu, que tracta d'uns exploradors que viatgen pels 5 continents de la Terra i descobreixen una part de vida en cadascun d'ells. Todos vamos a hacer un viaje hoy muy, muy importante, pero el primero que viajó fue Yehudi Menuhin. Él fue el que se le ocurrió y el que ideó el programa MUSE. Y él pensaba que a través del arte podemos construir un mundo diferente, un mundo mejor para todos. Yo solo quiero deciros que aprecio muchísimo el trabajo que habéis hecho desarrollando el arte, el teatro, la expresión corporal. En definitiva, estas actividades os van a proporcionar una sensibilidad personal que os permita entenderos entre vosotros. Vosaltres, les coses que he après amb el MUSE. He après a moure el meu cos, a compartir amb els meus companys i a crear personatges i a descobrir amics. Els professors feien d'observadors i ara participem en tot, perquè tot el que es treballa entra dintre del currículum i afavoreix les competències i el desenvolupament personal de les persones. Perquè ens ho creiem i volem construir una cosa plegats. Així ho faré arribar a la consellera, que és en definitiva a qui represento avui. I faré arribar la bona feina que feu del dia a dia, que avui culminarà amb aquest viatge d'exploradors. Moltes felicitats i molt bona feina. Bé, jo com a regidora de Nou Barris us dono la benvinguda aquí a la seu del districte. El més important de la vida és que transmeteu a les altres persones això que heu après. Transformeu les vostres emocions i sigueu persones molt felices i alegres.